Sun Tzu, l'art de la guerra. 1. Les valoracions preliminars. Sun Tzu deia: la guerra és un assumpte de summa importància per l'Estat. És el camp on es decideix la vida o la mort. És el camí que porta a la salvació o a la perdició. Per això el seu estudi és imprescindible. Per esbrinar la situació real cal avaluar les forces respectives d'acord amb 5 factors i contrastar-ne els resultats. Aquests 5 factors són la força moral, el cel, la terra, el comandament i l'ordre. Força moral vol dir l'harmonia entre el poble i els seus governants, de manera que el poble viurà i morirà amb ells sense temença de perill. Cel vol dir la nit i el dia, el fred i la calor, les estacions i les limitacions que imposen. Terra vol dir distàncies llargues o curtes, terreny accidentat o pla, obert o congós, fatal o segur. Comandament vol dir les virtuts del general: saviesa, honestedat, benevolença, coratge i fermesa. Ordre vol dir la disciplina i l'organització de l'exèrcit, l'assignació de càrrecs als oficials i el domini de la logística. Tot general ha sentit parlar d'aquests 5 factors. Aquell que els comprèn obté la victòria. El que no els comprèn pateix la derrota. Així, a l'hora d'avaluar les forces respectives i de contrastar els resultats per tal d'esbrinar la situació vertadera, cal preguntar-se: quin dels dos sobirans té la força moral? Quin dels dos generals és més competent? Quin dels dos exèrcits és afavorit pel cel i per la terra? Quin dels dos exèrcits manté una disciplina més rigorosa? Quin dels dos exèrcits és superior en homes i en armament? Quin dels dos exèrcits disposa de soldats i oficials més ben entrenats? Quin dels dos exèrcits administra recompenses i càstigs de la manera més clara? A través d'aquestes comparacions puc preveure la victòria o la derrota. El general que segueix la meva estratègia assegura la victòria. Nomeneu-lo. El general que no segueix la meva estratègia assegura la derrota. Acomiadeu-lo. Per tal d'aplicar amb profit aquestes valoracions, el general haurà de reforçar el seu avantatge, adoptant les tàctiques més adequades a les circumstàncies de cada moment. És a dir, haurà de fer allò que sigui necessari per tal de mantenir el desequilibri de forces al seu favor. Per a fer la guerra s'ha de seguir el camí de l'engany. Per això, quan sigueu capaços, fingiu incapacitat. Quan sigueu actius, fingiu inactivitat. Quan sigueu a prop, feu creure que sou lluny. Quan sigueu lluny, feu creure que sou a prop. Oferiu esquers a l'enemic. Fingiu desordre i copegeu-lo. Quan l'enemic és pres, disposeu-vos a refusar el seu atac. Quan és més fort, eviteu-lo. Si el general adversari és colèric, irriteu-lo. Fingiu humilitat per tal d'estimular la seva supèrbia. Quan l'enemic descansa, canseu-lo. Quan està unit, dividiu-lo. Copegeu-lo quan estigui desprevingut. Actueu quan no ho esperi.
Aquestes són les claus de la victòria de l'estrateg. La seva aplicació no es pot preveure per endavant. Si les valoracions fetes al temple abans de començar les hostilitats mostren que els factors són favorables, es podrà preveure una victòria. Si mostren que els factors són desfavorables, es podrà preveure una derrota. El qui els valora en profunditat obtindrà la victòria. El qui no els valora en profunditat serà derrotat. Què passarà amb el qui no fa cap valoració? És examinant la situació d'aquesta manera que puc preveure la victòria o la derrota. 2. La conducció de la guerra. Sun Tzu deia: en el supòsit general que les operacions militars requereixin 1.000 carros lleugers de 4 cavalls, 1.000 carros pesats coberts de cuir i tirats també per 4 cavalls, així com 100.000 soldats amb armadura i s'hagin de transportar les provisions suficients per desplaçar-se a mili, les despeses al front i a la rereguarda, com ara l'acolliment d'hostes i assessors de l'Estat, el cost de materials com cola i laca i el manteniment de carros i armadures sumaran cada dia 1.000 monedes d'or. El qui disposa dels recursos necessaris pot mobilitzar un exèrcit de 100.000 homes. Quan hom entra en combat, si la victòria es fa esperar, les armes s'esmussen i l'ànim dels soldats desfalleix. Quan les tropes assetgen ciutats, les seves forces s'exhaureixen. Si la campanya es perllonga, els recursos de l'Estat no seran suficients. Quan les armes són esmusades, els ànims defallits, les forces exhaurides i l'Estat empobrit, els sobirans veïns aprofiten aquesta debilitat per actuar. Aleshores, ni els consellers més savis no són capaços d'evitar les conseqüències desastroses que se'n segueixen. Per això, si vam sentir parlar d'atacs ràpids però matossers, mai no hem vist una campanya perllongada però intel·ligent. Mai una guerra llarga no ha beneficiat un estat. Només aquell qui coneix profundament els perills inherents a la conducció de la guerra pot apreciar en profunditat els seus avantatges potencials. Els qui són experts en la conducció de la guerra no han de fer una segona lleva ni transportar les provisions 3 cops. Porten des de la pàtria l'equipament militar necessari, però compten requisar els queviures en territori enemic. D'aquesta manera l'exèrcit sempre té les seves necessitats cobertes. Si cal transportar les provisions de l'exèrcit molt lluny, l'Estat s'empobreix. També s'empobreixen les famílies riques quan han de contribuir al subministrament de l'exèrcit a una llarga distància. Si l'exèrcit és a prop, s'apugen els preus dels béns. D'aquesta manera s'exhaureixen els recursos de les famílies riques i, com a conseqüència, la pagesia ha de suportar càrregues extraordinàries. Amb aquesta pèrdua de recursos i amb l'exhauriment de les forces, les llars de l'interior del país queden buides i les famílies riques perden 7/10 parts dels seus béns. D'altra banda, les despeses de l'Estat per causa dels carros trencats, dels cavalls extenuats, de les armadures, cascos, fletxes, ballestes, escuts de mà i escuts de cos, bous de tir i carros de transport poden arribar a 6/10 parts del seu tresor. Per tot això, el general savi s'aprovisiona en territori enemic, ja que una mesura de provisions de l'enemic equival a una vintena de mesures pròpies. Una mesura de faratge de l'enemic equival a una vintena de mesures pròpies.
Allò que motiva els homes a matar l'enemic és la fúria. Allò que els estimula a perdre un botí és la recompensa. Per tant, en la lluita de carros, recompenseu els soldats que s'apoderin del primer de cada 10. Substituïu les ensenyes de l'enemic per les vostres. Barregeu aquests carros amb els vostres i utilitzeu-los conjuntament. Tracteu bé els presoners, incorporeu-los a les vostres tropes. Això és el que s'anomena utilitzar les conquestes fetes a l'enemic per incrementar la força pròpia. Allò que és primordial en la conducció de la guerra és la victòria ràpida, no una campanya perllongada. Per tant, el general que entén la naturalesa de la guerra és l'àrbitre del destí del poble, l'amo de la seguretat de l'Estat. 3. La planificació de les ofensives. Sun Tzu deia: per norma general, en la conducció de la guerra, conservar un país intacte és millor que destruir-lo. Perdre un exèrcit intacte és millor que destruir-lo. Conservar un batalló intacte és millor que destruir-lo. Conservar una companyia intacta és millor que destruir-la. Conservar un escamot intacte és millor que destruir-lo. Així doncs, aconseguir 100 victòries en 100 batalles no és l'ideal suprem. L'ideal suprem és vèncer l'enemic sense batalla. La millor política és desbaratar l'estratègia de l'enemic. La segona és trencar les seves aliances. La tercera és atacar el seu exèrcit. La pitjor política de totes és assetjar les seves viles fortificades. Assetgeu les viles fortificades només si no teniu cap altra opció. La fabricació d'escuts especials i de torres de setge, així com d'armes i equipaments necessaris per a l'atac de fortaleses, requereix 3 mesos. Construir talussos, adossats a les muralles, 3 mesos més. Abans que hagi passat aquest temps, el general no podrà dominar la seva impaciència i ordenarà als seus homes que s'enfilin per les muralles com formigues. Com a resultat, perdrà una tercera part de la seva tropa sense prendre la ciutat. Aquesta és la desastrosa conseqüència d'aquesta mena d'atacs. Per consegüent, l'expert en la conducció de la guerra derrota l'exèrcit enemic sense lliurar batalla. Pren les seves ciutats fortificades sense assetjar-les i sotmet un estat enemic sense recórrer a operacions perllongades. El vostre propòsit haurà de ser apoderar-vos de tot el món sense destruir-lo. D'aquesta manera, les vostres tropes no patiran pèrdues i els vostres guanys seran complets. Aquesta és la regla per a planificar les ofensives. Per norma general, en la conducció de la guerra, les regles d'utilització de les tropes són: si la vostra superioritat és de 10 a 1, encercleu l'enemic. Si és de 5 a 1, ataqueu-lo. Si és de 2 a 1, dividiu-lo. Si les forces són igualades, encara podeu presentar batalla. Si esteu en inferioritat, mantingueu-vos a l'aguait. Si sou molt més febles, eviteu la batalla, perquè una força petita, per obstinada que sigui, és capturada per una força més gran. El general és el pilar de l'Estat. Si el pilar és ferm, l'Estat serà fort. Si el pilar té esquerdes, l'Estat serà feble. Hi ha 3 maneres per les quals el sobirà pot atraure l'infortuni sobre el seu exèrcit. Si, ignorant que l'exèrcit no ha d'avançar, ordena que avanci, o ignorant que no s'ha de retirar, ordena que es retiri.
Això és el que s'anomena travar l'exèrcit. Si desconeixent els afers interns de l'exèrcit intervé com en l'administració de l'Estat, això causa desassossec entre les tropes. Si ignorant les circumstàncies s'immisceix en el comandament, això sembra dubtes entre les tropes. Si l'exèrcit està desorientat i confús, sorgeix el perill. Els sobirans veïns provocaran dificultats. Això és el que vol dir la frase «Un exèrcit en estat de confusió regala la victòria al seu adversari». Hi ha 5 circumstàncies que permeten predir la victòria. Saber quan cal combatre i quan cal evitar la batalla. Saber utilitzar un exèrcit gran i també un exèrcit petit. Tenir el suport unànime dels oficials i dels soldats. Estar preparat davant d'un enemic desprevingut. Tenir oficials competents que no pateixin ingerències del sobirà. És en aquestes 5 circumstàncies que es troba el camí de la victòria. Per això es diu: qui coneix l'enemic i es coneix a si mateix, en 100 batalles no correrà cap perill. Qui es coneix a si mateix, però no coneix l'enemic, per cada victòria patirà una derrota. Qui no coneix ni l'enemic ni a si mateix, correrà perill en cada batalla. Quatre. Disposició de les forces. Sun Tzu deia: antigament els guerrers experts es feien invencibles a si mateixos i esperaven el moment en què l'enemic fos vulnerable. Ser invencible depèn d'un mateix. Que l'enemic sigui vulnerable depèn d'ell mateix. Per això els guerrers experts poden fer-se invencibles ells mateixos, però no poden fer vulnerable l'enemic. Per aquest motiu es diu que és possible saber com assolir la victòria i no assolir-la. La invencibilitat resideix en la defensa, la possibilitat de victòria, en l'atac. Si les vostres forces no són suficients, defenseu-vos. Si són suficients, ataqueu. En tant que experts en la defensa, amagueu-vos en les profunditats de la terra. En tant que experts en l'atac, copegeu com un llamp que cau del cel. D'aquesta manera sereu capaços de preservar les vostres forces intactes i d'assolir la victòria total. Ser capaç de preveure una victòria que qualsevol podria predir no és la màxima excel·lència. Tampoc no és la màxima excel·lència assolir una victòria, encara que tothom us afalagui. No cal gaire força per aixecar una ploma. No cal gaire bona vista per distingir el sol i la lluna. No cal gaire bona oïda per sentir un tro. Antigament, els guerrers experts vencien un enemic ja vençut. Per això no els donava fama de savis o de valents. Guanyaven les seves victòries precisament perquè no s'equivocaven mai en les seves valoracions. No equivocar-se mai és allò que garanteix la victòria, perquè vol dir vèncer un enemic que ja està vençut. És a dir, el guerrer expert assumeix una posició que fa impossible la seva derrota i no perd cap oportunitat de dominar el seu enemic. Per això es diu que l'exèrcit victoriós ha vençut abans d'entrar en batalla, mentre que l'exèrcit destinat a la derrota entra en batalla només amb l'esperança de trobar la victòria. L'expert en la conducció de la guerra conrea el dao i manté les lleis. D'aquesta manera té les seves mans a la victòria i a la derrota. Les valoracions de la guerra són:
Primer, mesurar les distàncies. Segon, mesurar la capacitat. Tercer, determinar les xifres. Quart, comparar el pes. Cinquè, victòria. El terreny determina les distàncies respectives. Les distàncies determinen la capacitat respectiva. La capacitat determina les xifres respectives. Les xifres determinen el pes respectiu. El pes determina la victòria. Un exèrcit que té assegurada la victòria comparat amb un exèrcit que té assegurada la derrota és com un quintà comparat amb una unça. Gràcies a la disposició de les forces, un general que confia en la seva victòria pot portar els seus homes a lluitar amb la mateixa potència que les aigües que, després d'haver estat retingudes per una presa, es precipiten des d'una alçada de 8.000 peus. 5. La potència. Sun Tzu deia: en general, dirigir molts soldats o pocs soldats és qüestió d'organització. Comandar molts soldats o pocs soldats és qüestió d'ordenació i d'ensenyes. Que tot l'exèrcit resisteixi l'atac de l'enemic sense patir la derrota dependrà del domini de les maniobres imprevisibles i de les maniobres previsibles. Que les tropes llançades a l'atac puguin copejar com una pedra foguera copeja un ou. És qüestió de punts forts i de punts febles. En general, s'entra en batalla amb maniobres previsibles, però s'obté la victòria amb maniobres imprevisibles. El que excel·leix a la utilització de maniobres imprevisibles té tants recursos com el cel i la terra. És inexhaurible com el riu Yangtze o com el riu Huang. Es renova constantment com el sol i la lluna, com les 4 estacions. Les notes musicals només són 5, però les seves combinacions són infinites, de manera que és impossible sentir-les totes. Els colors primaris només són 5, però les seves combinacions són infinites, de manera que és impossible veure-les totes. Els gustos només són 5, però les seves combinacions són infinites, de manera que és impossible tastar-les totes. En la guerra, les maniobres només poden ser imprevisibles o previsibles, però les seves combinacions són infinites, de manera que no és possible exhaurir-les totes. Igual que un cercle sense fi, allò que és imprevisible i el que és previsible es generen l'un a partir de l'altre. Qui podria exhaurir-los? La potència és com l'ímpetu de les aigües desbordades que arrosseguen roques. La precisió és com l'ímpetu del falcó que trenca els ossos de la seva presa. Per tant, es diu que els guerrers experts tenen una potència aclaparadora i una precisió afinada. La potència és com la ballesta tensada. La precisió és com prema el disparador. En el tumult i l'estrèpit de la batalla sembla que regna la confusió, però no és així. Sembla que les tropes es mouen sense ordre ni concert, però no poden ser vençudes. El desordre neix de la disciplina, la covardia neix del valor, la feblesa neix de la força. Ordre i desordre són qüestió de càlcul. Valor i covardia són qüestió de potència. Força i debilitat són qüestió de la disposició de les forces. El guerrer expert provoca el moviment de l'enemic presentant una disposició de forces
a la qual aquell ha de respondre i atraient-lo amb un esquer que no pot refusar. Governa els moviments de l'adversari amb la promesa d'un avantatge i queda a l'aguait amb les seves forces. El guerrer expert confia en la potència i no exigeix als seus soldats esforços individuals. D'aquesta manera pot seleccionar els homes més adequats i explotar la potència de les seves forces combinades. Explotar la potència és utilitzar els homes com qui fa rodar troncs i roques. Els troncs i les roques, per la seva naturalesa, queden quiets en un terreny pla, però rodolen per un pendent. D'altra banda, si són cantelluts no roden, si són roms, roden. Així doncs, gràcies a la potència, els bons soldats tenen l'ímpetu d'una roca que rodola des del cim d'una muntanya de 8.000 peus. Sis. Els punts forts i els punts febles. Sun Tzu deia: en general, el primer que arriba al camp de batalla espera l'enemic. El segon a arribar ha d'entrar en combat precipitadament i està dèbil. Per això el guerrer expert governa l'enemic i no deixa que l'enemic governi. Si voleu que l'enemic vingui a vosaltres, oferiu-li algun avantatge. Si no voleu que vingui, debiliteu les seves forces. Per tant, quan el vostre enemic estigui descansat, canseu-lo. Quan estigui ben alimentat, feu-li passar fam. Quan estigui quiet, obligueu-lo a moure's. Aneu a indrets on ell hagi de córrer per arribar-hi. Correu per arribar on ell no us espera. Si voleu recórrer 1000 li sense cansar-vos, passeu pel territori lliure de l'enemic. Si voleu estar segurs de l'èxit del vostre atac, ataqueu els llocs que l'enemic no podrà defensar. Si voleu estar segurs de la vostra defensa, defenseu els llocs que l'enemic no podrà atacar. Per això, davant d'un expert en l'atac, l'enemic no sap com defensar-se. Davant d'un expert en la defensa, l'enemic no sap com atacar. És tan subtil que no se'l veu. És tan misteriós que no se'l sent. D'aquesta manera es converteix en àrbitre del destí de l'enemic. Quan avança, és irresistible perquè es llença contra els punts febles de l'enemic. La seva retirada és tan ràpida que l'enemic, encara que el persegueixi, no el pot atrapar. Per això, quan vull lluitar, ataco una posició que l'enemic vol defensar. Aleshores, ell no té altre remei que combatre, encara que estigui protegit per una alta muralla i un fossar profund. Quan no vull lluitar, puc defensar-me, traçant simplement una línia a terra. Ell no m'atacarà, perquè l'hauré desconcertat fent coses que no comprèn. Si puc descobrir la disposició de forces de l'enemic, i l'enemic no pot descobrir la disposició de les meves, jo puc concentrar les meves forces, mentre que ell ha de dispersar les seves. Si jo tinc les meves forces concentrades i l'enemic es divideix en 10 parts, el meu atac tindrà la força de 10 a 1. El meu atac tindrà la força de 10 a 1, perquè nosaltres serem més nombrosos que l'enemic. Si puc atacar una força inferior amb una força superior, l'enemic es trobarà sense marge d'actuació. L'enemic ha d'ignorar el lloc on vull presentar batalla. Si no ho sap, haurà de preparar la seva defensa en molts llocs. Aleshores, ataqui on ataqui, tindré superioritat numèrica. Quan l'enemic vulgui reforçar la seva avantguarda, haurà de debilitar la rereguarda. Quan vulgui reforçar la rereguarda, haurà de debilitar l'avantguarda. Quan vulgui reforçar el flanc esquerre, haurà de debilitar el dret.
Quan vulgui reforçar el dret, haurà de debilitar l'esquerra. Quan vulgui reforçar-se per tot arreu, serà dèbil per tot arreu. Si us trobeu en una posició d'inferioritat, prepareu-vos per la defensa. Si teniu una posició de superioritat, obligueu a l'enemic a preparar la seva defensa. Si sabeu on i quan tindrà lloc el combat, podeu fer que les vostres tropes es reuneixin al camp de batalla, encara que es trobin separades per 1000 li. Si no sabeu on i quan tindrà lloc la batalla, el flanc esquerre no podrà ajudar el dret, ni el dret a l'esquerra. L'avantguarda no podrà ajudar la rereguarda, ni aquestes, aquella, encara que es trobin separades per 10 li, i fins i tot menys. Potser que els meus càlculs mostrin que l'exèrcit de Yue és superior, però això no li representa cap avantatge per assolir la victòria. Jo dic que puc obtenir la victòria, perquè puc impedir l'atac d'un enemic, encara que sigui superior en nombre. Així doncs, valoreu les possibilitats de victòria i de derrota respectives. Provoqueu l'enemic per tal de descobrir els seus moviments. Esbrineu la seva disposició de forces per saber quin terreny serà fatal o sostenible. Utilitzeu-lo per a saber on són els seus punts forts i els seus punts febles. La millor disposició de les forces és aquella que no es pot veure. Així els espies no la podran descobrir i els experts no podran preparar la seva estratègia. Basant-me en la disposició de les forces de l'enemic, estableixo la meva estratègia i obtinc la victòria. Però les masses no ho poden comprendre. Així, tothom veu les tàctiques a través de les quals he obtingut la victòria, però ningú no veu l'estratègia. Mai no es poden guanyar dues batalles de la mateixa manera. És necessari adaptar la disposició de les forces a la multitud de circumstàncies. La disposició de força en la guerra és com l'aigua. Igual que l'aigua no s'atura en els punts alts, sinó que corre cap a baix. La configuració de l'exèrcit evita els punts forts i es dirigeix cap als punts febles de l'enemic. Igual que l'aigua s'adapta al terreny, l'exèrcit s'adapta a l'enemic. Per tant, en la guerra no hi ha potència invariable. Igual que la forma de l'aigua no és invariable. El qui és capaç de transformar-se segons l'enemic i així guanyar la victòria pot dir-se diví. Dels 5 elements, no n'hi ha un que domini permanentment els altres. De les 4 estacions, no hi ha una que duri per sempre. Hi ha dies llargs i dies curts. La lluna minva i creix. Set. Les maniobres. Sun Tzu deia: per norma general, en la guerra, el general rep el mandat del sobirà. Aleshores mobilitza les masses per a reunir un exèrcit, instaura l'harmonia dintre del seu campament. A continuació ve la dificultat de les maniobres. Aquesta dificultat consisteix a convertir el camí tortuós en recte i l'infortuni en avantatge. Per això, si seguiu un camí tortuós, serviu-vos d'algun esquer per a desviar l'enemic. D'aquesta manera arribareu primer, encara que hagueu sortit més tard, i mostrareu que coneixeu la tàctica del tortuós i el recte. Les maniobres tenen els seus avantatges i els seus perills. Si envieu un exèrcit completament equipat, amb l'esperança d'obtenir una posició avenjosa, arribareu massa tard. D'altra banda, si envieu l'avantguarda, sense equipatge i per obtenir una posició avantatjosa, arribareu a temps, però us mancaran l'equipament i les provisions. Si ordeneu als vostres homes que deixin enrere la seva armadura per tal d'ocupar una posició avantatjosa
i els feu recórrer 100 li cremant etapes. El cap de les 3 divisions seran fets presoners. Els més resistents arribaran primer, mentre que els més febles es quedaran enrere i per norma general arribarà una desena part dels homes. Si la distància a recórrer per a ocupar una posició avantatjosa és de 50 li, caurà el comandant de l'avantguarda i per norma general la meitat dels homes. Si la distància és de 30 li, arribaran 2/3 dels homes. Per això es diu que un exèrcit sense equipament pesant, farratge, provisions ni pertrets està perdut. Si ignoreu les intencions dels sobirans veïns, no podreu establir les vostres aliances. Si ignoreu la configuració de les muntanyes i boscos, dels clots i precipicis, dels pantans i aiguamolls, no podeu dirigir la marxa de l'exèrcit. Si menysteniu els guies locals, no podreu aprofitar els avantatges del terreny. En la guerra, serviu-vos de l'engany i no us mogueu si no teniu un avantatge segur. Modifiqueu les circumstàncies, dividint i concentrant les vostres forces. En els vostres desplaçaments, sigueu veloços com el vent i compactes com el bosc. En les vostres incursions, sigueu com el foc. En sostenir una posició, manteniu-vos immòbils com les muntanyes. Sigueu inescrutables com la foscor i ràpids com el llamp. Quan saquegeu un territori, repartiu el botí. Quan conqueriu una terra, repartiu els beneficis. No us mogueu abans d'haver considerat l'equilibri de forces. Per assolir la victòria, el primer és saber calcular el tortuós i el recte. Aquest és l'art de la maniobra. El llibre d'administració militar diu: quan els homes no es poden sentir l'un a l'altre, es fan servir gongs i tambors. Quan no es poden veure l'un a l'altre, es fan servir banderes i ensenyes. Per mitjà de gongs, banderes, estandards i ensenyes es coordinen els soldats. Un cop unificats els homes, els valents no poden avançar sols i els porucs no poden fugir sols. Aquest és el mètode de dirigir les masses. Per això, en un combat nocturn, utilitzeu molts senyals de foc i tambors. En un combat diürn, utilitzeu banderes i estandards. D'aquesta manera governareu les orelles i els ulls dels vostres homes. És possible desanimar un exèrcit i privar el seu comandant de la seva presència d'ànim. Al matí els ànims són impetuosos, al migdia són indolents i al vespre estan defallits. L'expert en la conducció de la guerra evita l'enemic quan els seus ànims són impetuosos i l'ataca quan són indolents o defallits. Això és el domini del factor moral. En ordre espera l'enemic desordenat. En calma espera l'enemic abrivat. Això és el domini de la presència d'ànim. A prop del camp de batalla espera l'enemic que ve de lluny, ben descansat. Espera l'enemic cansat. Ben alimentat, espera l'enemic afamat. Això és el domini de la força. De cap manera no entra en batalla amb un enemic. Els estandards i les formacions del qual són en perfecte ordre. Això és adaptar-se a les circumstàncies. Per norma general, en la conducció de la guerra, no avanceu cap a un enemic que es trobi dalt d'una muntanya, ni us enfronteu al que tingui una elevació del terreny al darrere. Quan l'enemic fingeixi una retirada, no el perseguiu. No ataqueu un enemic preparat. No us empasseu un exèrcit que actuï com esquer. No atureu un enemic que torna a casa. Quan tingueu l'enemic encerclat, deixeu-li una escapatòria.
No pressioneu excessivament un enemic en situació desesperada. Aquests són els mètodes de la conducció de la guerra. Vuit. Les 9 variables. Sun Tzu deia: per norma general, en la guerra, el general rep el mandat del sobirà. Aleshores, mobilitza les masses per reunir un exèrcit. No acampeu en un terreny advers. Uniu-vos amb els vostres aliats en un terreny ben comunicat. No us atureu en un terreny erm. Recorreu a l'astúcia en un terreny encerclat. Presenteu batalla en un terreny fatal. Hi ha certs camins que no heu de seguir. Hi ha certs exèrcits que no heu d'atacar. Hi ha certes ciutats fortificades que no heu d'assetjar. Hi ha certs territoris pels quals no heu de combatre. Hi ha certes ordres del sobirà que no heu d'obeir. Per això, un general que sigui capaç de treure profit d'aquestes 9 variables sabrà manejar les seves tropes. Un general que no sigui capaç de treure profit d'aquestes 9 variables no obtindrà cap avantatge del terreny, per molt bé que el conegui. El qui vulgui comandar un exèrcit sense saber treure profit de les 9 variables serà incapaç de dirigir els seus homes amb eficàcia, per molt que conegui els 5 avantatges. El general savi, en les seves deliberacions, ha de considerar l'amalgama d'avantatges i desavantatges. D'aquesta manera, si és capaç d'evitar els desavantatges que rauen en els avantatges, elaborarà plans viables. Si és capaç d'extreure els avantatges que rauen en els desavantatges, podrà sortir-se de situacions difícils. Mantingueu a ratlla els sobirans veïns, infligint-los danys, ocupeu-los amb afers diversos, feu-los córrer amb perspectives de profit. Per norma general, en la conducció de la guerra, no s'ha de confiar que l'enemic no es presentarà, sinó que nosaltres hem d'estar preparats per a rebre'l. No s'ha de confiar que l'enemic no atacarà, sinó que nosaltres hem de tenir una posició inexpugnable. Hi ha 5 trets perillosos en el caràcter d'un general. Si desafia la mort, pot perdre la vida. Si estima massa la vida, pot ser capturat. Si és colèric, pot ser provocat. Si té un sentit de l'honor massa acusat, serà sensible a la calúmnia. Si es preocupa massa pel benestar dels seus homes, pot ser frenat per la por de les baixes. Aquests 5 trets són greus defectes en un general i en la conducció de la guerra són nefastos. Quan un exèrcit és destruït i el seu general és mort, la causa es troba necessàriament en aquests 5 defectes. Per això han de ser examinats detingudament. Nou. Les marxes. Sun Tzu deia: pel que fa a l'establiment del campament i a l'observació de l'enemic, si heu de travessar muntanyes, seguiu les valls. Busqueu la part alta de la solana i acampeu-hi. D'aquesta manera n'haureu de lluitar cap amunt. Així és com ha d'acampar l'exèrcit a la muntanya. Després de creuar un riu, allunyeu-vos-en. Si un invasor està creuant un riu, no us avanceu a lluitar amb ell a l'aigua. Deixeu que hagi passat la meitat de les seves forces per atacar-lo amb avantatge. Encara que desitgeu entrar en batalla,
No us quedeu a la vora del riu per enfrontar-vos amb l'invasor. Ans busqueu un terreny al costat de la Solana i acampeu a la part alta. No ho feu si això us obliga a remuntar el corrent. Així és com ha d'acampar l'exèrcit a la vora dels rius. Quan hagiu de travessar aiguamolls en terrenys salabrosos, marxeu ràpidament. No us hi atureu. Si us heu d'enfrontar a l'enemic en un aiguamoll, ocupeu el terreny entre una arbreda i els joncs. Així és com ha d'acampar l'exèrcit en un terreny pantanós. A les planes, campeu en un terreny que us permeti els moviments, deixant les elevacions a la dreta i al darrere. D'aquesta manera, el perill estarà davant i la seguretat darrere. Així és com ha d'acampar l'exèrcit en un terreny pla. En general, aquestes 4 maneres d'acampar són avantatjoses per l'exèrcit. Gràcies a elles, l'emperador Groc va vèncer els 4 sobirans. Per a qualsevol exèrcit, les terres altes són salubres i les terres baixes són insalubres. Els terrenys assolellats són apreciats i els terrenys ombrívols són menyspreats. Si es vetlla per la salut dels homes i s'acampa en un terreny sòlid, l'exèrcit estarà lliure de qualsevol malaltia. Això assegura la victòria. Quan us trobeu a prop de turons i terraplens, acampeu a la Solana, de manera que les elevacions us quedin al darrere i a la dreta. Així el vostre exèrcit aprofitarà tots els avantatges d'aquesta mena de terrenys. Quan les aigües d'un riu baixen tumultuoses, és perquè plou riu amunt. Espereu que el corrent es calmi abans de travessar-lo. Pel que fa a terrenys on hi ha gorgues amb aigües torrencials, valls profundes, valls tancades, boscos de vegetació intricada, fangars i afraus, allunyeu-vos-en ràpidament, ni us hi acosteu. Mentre que jo m'allunyo d'aquests indrets, faig que l'enemic s'hi acosti. Mentre que jo els mantinc davant meu, faig que l'enemic els tingui al darrere. Si prop dels flancs del vostre exèrcit hi ha congostos, bassals vorejats de canyes i joncs, o bosquets plens de brossa, escorcolleu-los a fons, perquè pot ser que hi hagi l'enemic emboscat o que s'hi amaguin espies. Si quan sou a prop l'enemic està tranquil, és perquè ocupa una posició avantatjosa. Si sou lluny, però us provoca la lluita, és perquè vol que us hi acosteu. Això vol dir que el terreny que ocupa, tot i ser fàcil, és avantatjós per a ell. Quan els arbres d'un bosc tremolen, és que l'enemic s'obre pas. Si veieu parapets amagats entre herbes altes, és que vol provocar la vostra desconfiança. Si els ocells aixequen el vol, és que l'enemic para una emboscada. Si els animals salvatges fugen espantats, és que l'enemic surt a atacar. Quan la pols s'aixeca en columnes altes i distintes, vol dir que s'acosten els carros. Si la pols queda suspesa en capes baixes i extenses, vol dir que s'aproxima la infanteria. Si la pols forma núvols dispersos, vol dir que l'enemic està recollint llenya. Si els núvols es mouen cap aquí i cap allà, vol dir que estan acampant. El qui parla amb humilitat i al mateix temps accelera els seus preparatius, avançarà. El qui parla amb superioritat i al mateix temps intimida, es retirarà. Quan els carros lleugers surten els primers i ocupen posicions als flancs, és que formen per la batalla. El qui demana la pau, sense oferir garanties, trama alguna cosa. Quan hi ha molta activitat i els soldats formen en ordre de batalla, és que ha arribat el moment.
quan la meitat de les tropes avança i l'altra meitat es retira, és que s'ofereix un esquer. Quan els soldats es recolzen a les seves llances, és que pateixen fam. Quan els aiguaders són els primers a beure, és que els soldats pateixen set. El qui veu un avantatge però no s'hi acosta està cansat. Si els ocells es congreguen en algun indret, és que és buit. Si els soldats fan cridòria durant la nit, és que estan atemorits. Si les tropes estan en desordre, és que el general no té autoritat. Si les banderes i els estandards canvien de lloc, és que hi ha confusió. Si els oficials s'irriten amb facilitat, és que estan cansats. Quan els soldats alimenten els cavalls amb gra i no amb palla, maten el bestiar per menjar. No desen les olles i no tornen als seus allotjaments. És que estan decidits a lluitar fins la mort. Quan els homes es reuneixen constantment en petits grups i xiuxiuegen, és que s'ha perdut la confiança de la tropa. El qui concedeix recompenses freqüents està angoixat. El qui s'imposa càstigs freqüents està descoratjat. El qui primer és cruel amb els homes, però després s'espanta del seu nombre, demostra la màxima incompetència. Quan arriben emissaris amb paraules conciliadores, vol dir que l'enemic busca un respir. Quan l'enemic es presenta amb actitud combativa i roman enfrontat a vosaltres per un llarg període de temps sense entrar en batalla ni retirar-se, examineu la situació atentament. En la guerra, la superioritat numèrica no ho és tot. Si l'enemic us supera, no intenteu un atac general. Serà suficient que mantingueu les vostres forces unides i vigileu les de l'enemic per apoderar-vos-en. Això és tot. El qui no valora aquestes coses i menysprea l'enemic serà capturat per aquest. Si imposeu càstigs als vostres homes abans d'aconseguir la seva lleialtat, aquests no us obeiran. Si no us obeeixen, no us serviran. Si un cop que hàgiu aconseguit la seva lleialtat, no executeu els càstigs, els homes tampoc no us serviran. Per això, dirigiu els vostres homes amb esperit civil i imposeu la disciplina amb esperit militar. Això és el que s'anomena assegurar la victòria. Si les ordres es fan complir sempre, els homes aprendran a obeir. Si les ordres no es fan complir sempre, els homes no aprendran a obeir. Quan és evident als homes que les ordres sempre es fan complir, donen el seu suport al general i el guany és mutu. Déu, el terreny. Sun Tzu deia: segons les seves característiques, el terreny de la batalla pot ser accessible, intrincat, igualat, congost, carena i extens. Un terreny al qual podem arribar tant nosaltres com l'enemic es diu accessible. En un terreny accessible, el primer que ocupi la part alta i assolellada i a més pugui guardar les seves vies de comunicació tindrà l'avantatge. Un terreny del qual podem sortir però en el qual difícilment podem tornar es diu intrincat. En un terreny intrincat, si en sortim quan l'enemic no està preparat, obtindrem una victòria. Si en sortim quan l'enemic està preparat, serà difícil tornar enrere i haurem perdut l'avantatge. Un terreny del qual podem sortir tant nosaltres com l'enemic sense obtenir avantatges es diu igualat. En un terreny igualat, encara que l'enemic ens ofereixi un esquer, no sortirem,
sinó que ens retirarem per tal de fer sortir l'enemic. Quan hagi sortit la meitat de les seves tropes, el copejarem amb avantatge. En un congost, si sóc el primer a arribar, l'ocuparé en tota la seva longitud i esperaré l'enemic. Si l'enemic és el primer a arribar i l'ocupa en tota la seva longitud, no el perseguiré. Si no l'ocupa en tota la seva longitud, el perseguiré. En una carena, si sóc el primer en arribar, ocuparé la part alta de la solana i esperaré l'enemic. Si l'enemic és el primer a ocupar-la, no el seguiré, sinó que retrocediré. Si el terreny és extens i les forces respectives són iguals, serà difícil provocar l'enemic a recórrer la distància. Tampoc no serà avantatjós per a nosaltres recórrer la distància. Conèixer aquests 6 principis és conèixer el camí del terreny de batalla. El general que arriba a aquest alt càrrec ha de valorar-los atentament. En general, l'exèrcit pot patir la defecció, la insubordinació, la decadència, l'esfondrament, la confusió i la desfeta. Aquestes 6 calamitats no tenen causes naturals, sinó són culpa del general. Si es produeix un atac amb una proporció d'un home contra 10, encara que les altres forces siguin igualades, es patirà la defecció. Si els oficials són massa dèbils i els soldats massa forts, l'exèrcit patirà la insubordinació. Si els oficials són massa forts i els soldats massa dèbils, l'exèrcit patirà la decadència. Si els comandants, portats per la ira, desobeeixen i quan es troben amb l'enemic ataquen per ressentiment abans que el general conegui la seva força, l'exèrcit patirà l'esfondrament. Si el general és dèbil i li manca força moral, si les seves ordres no són clares, si els oficials i els homes no tenen obligacions i les files estan desorganitzades, l'exèrcit patirà la confusió. Si el general, incapaç d'avaluar les forces de l'enemic, ataca un exèrcit nombrós amb una força poc nombrosa, un exèrcit fort amb una força dèbil, i no posa els millors homes a l'avantguarda, l'exèrcit patirà la desfeta. Aquests 6 principis són el camí de la derrota. El general que arriba a aquest alt càrrec ha de valorar-los atentament. El terreny és un suport per a l'exèrcit, però la capacitat de valorar l'enemic, de governar la victòria i de mesurar els perills i les distàncies constitueix el camí del comandament. El qui coneix això i ho aplica en la batalla serà vencedor. El qui no ho coneix i no ho aplica serà vençut. Sí, d'acord amb la valoració dels condicionants de la batalla, la victòria és certa. El general pot entrar en combat, encara que el sobirà ho hagi prohibit. Però si d'acord amb la valoració dels condicionants la victòria no és certa, el general no haurà d'entrar en combat, encara que el sobirà hagi ordenat el contrari. Per això, el general que no avança per buscar la glòria i no evita retrocedir per por del deshonor, sinó que el seu únic desig és protegir el poble i afavorir el seu sobirà, és un tresor per a l'Estat. Si el general vetlla pels seus soldats com si fossin infants, aquests els seguiran fins a les valls més profundes. Si els estima com fills, els seguiran fins a la mort. En canvi, si el general és tan indulgent que no pot imposar la seva autoritat, si estima tant els seus homes que no pot governar-los, si hi ha tanta confusió que no pot imposar l'ordre, les seves tropes seran com fills malcriats i seran inútils.
Si sabem que els nostres homes són capaços d'atacar l'enemic, però no sabem si l'enemic podrà resistir l'atac, només hem guanyat mitja victòria. Si sabem que l'enemic pot ser atacat, però no sabem que els nostres homes no estan en condicions d'atacar, només hem guanyat mitja victòria. Si sabem que l'enemic pot ser atacat i que els nostres soldats estan en condicions d'atacar, però no sabem que el terreny no és propici per a la batalla, només hem guanyat mitja victòria. El soldat expert, quan es mou, mai no es troba perdut. Quan passa l'acció, mai no li falten recursos. Per això es diu, si coneixes l'enemic i et coneixes a tu mateix, la teva victòria no perillarà. Si coneixes el temps i el terreny, la teva victòria serà completa. Onze nous terrenys. Sun Tzu deia, per norma general, en la conducció de la guerra hi ha terrenys de dispersió, terrenys anodins, terrenys disputats, terrenys oberts, terrenys d'intersecció, terrenys difícils, terrenys impracticables, terrenys encerclats i terrenys mortals. Quan un cabdill lluita en el seu propi territori, es troba en terreny de dispersió. Quan un exèrcit entra en territori enemic sense endinsar-s'hi, es troba en terreny anodí. Un territori que jo puc ocupar amb avantatge i que l'enemic pot ocupar amb avantatge és un terreny disputat. Un territori al qual jo puc anar i l'enemic també. És un terreny obert. Quan en un territori convergeixen tres estats i el primer a ocupar-lo obtindrà una bona part de l'imperi, és un terreny d'intersecció. Quan un exèrcit penetra profundament en territori enemic, deixant enrere moltes fortificacions, es troba en un terreny difícil. Les muntanyes, els boscos, les afraus profundes i els aiguamolls, i en general qualsevol terreny amb camins difícils de transitar, és un terreny impracticable. Un territori al qual s'entra per un congost i del qual se surt només per camins sinuosos, on una força enemiga petita pot copejar les seves forces encara que siguin superiors. És un terreny encerclat. Si precipitar la batalla representa la supervivència i no precipitar la batalla representa la perdició, és un terreny mortal. Per això, en terreny de dispersió, eviteu la batalla. En terreny anodí, no us atureu. En terreny disputat, no ataqueu. En terreny obert, procureu que no us tallin les comunicacions. En terreny d'intersecció, alieu-vos amb els veïns. En terreny difícil, feu ràtzies. En terreny impracticable, accelereu la marxa. En terreny encerclat, utilitzeu estratagemes. En terreny mortal, lluiteu. Antigament, els qui eren considerats experts en la conducció de la guerra eren capaços de desbaratar la comunicació entre l'avantguarda i la rereguarda, el suport mutu entre les unitats grans i les petites, l'auxili mutu entre els carros i la infanteria i la confiança mútua entre oficials i tropes. Quan els homes de l'enemic es dispersaven, impedien que es concentressin. Quan estaven concentrats, sembraven la confusió. Només avançaven si allò era el més avantatjós. S'aturaven si no els era avantatjós.
Si algú em pregunta com fer front a un enemic nombrós, ben ordenat i comandat per un general disposat a atacar, responc: en primer lloc, apodereu-vos d'alguna cosa que aprecia molt i així us escoltarà. Ser més ràpid que l'enemic és l'essència de la guerra. Aprofiteu la seva manca de preparació. Seguiu rutes imprevistes i ataqueu les posicions que no tingui vigilades. En general, el principi que regeix la invasió és que com més profundament es penetra en territori enemic, més es concentren les vostres forces i per això l'enemic no pot superar-vos. Feu ràtzies en territoris fèrtils per tal d'aconseguir provisions suficients. Vetlleu per l'alimentació dels vostres homes i no els feu treballar massa. Concentreu el seu ànim i estalvieu les seves forces. Sigueu inescrutables a l'hora de moure les vostres tropes i de fer els vostres plans. Llanceu el vostre exèrcit a una posició sense sortida i preferirà la mort a la desfeta. Si els homes estan disposats a morir, de què no seran capaços? Oficials i soldats faran el seu màxim esforç. Si es troben en una situació desesperada, no tindran por. Si no tenen escapatòries, mantindran ferms. Si han penetrat profundament en territori enemic, estaran més units. I com que no tindran cap altra possibilitat, lluitaran. Per això, estaran alerta sense que els ho recomaneu. Faran la vostra voluntat sense que us ho demaneu. Us seran fidels sense que els vigileu. Compliran la seva obligació sense que us ho ordeneu. Prohibiu els auguris, així eliminareu els dubtes i no fugiran davant la mort. Si els nostres soldats no tenen riqueses en abundància, no és perquè menyspreïn els béns materials. Si no tenen llargues vides, no és perquè menyspreïn la longevitat. El dia que es dona l'ordre de marxar a la batalla, els soldats ploren. Els que estan asseguts mullen les seves solapes. Els que estan ajaguts deixen rodolar les llàgrimes per les galtes. Però poseu-los en una situació desesperada i mostraran el valor d'un Quan Zu i d'un Cao Gui. L'expert en la conducció de la guerra és com Suairan, la serp de les muntanyes Chang. Si li copegeu el cap, respon amb la cua. Si li copegeu la cua, respon amb el cap. Si li copegeu el centre, respon amb el cap i amb la cua. Si algú em pregunta, es pot fer que l'exèrcit sigui com Suairan? Responc, es pot. Els homes dels estats de Wu i de Yue s'odien, però si es troben junts en una nau sacsejada per la tempesta, s'ajudaran els uns als altres, com la mà esquerra ajuda la mà dreta. Ara bé, no s'ha de confiar només a travar les potes dels cavalls o encallar les rodes dels carros. El principi de l'organització de l'exèrcit és assolir un mateix nivell de coratge entre tots els homes. La millor manera de treure partit de les unitats que oposaran resistència, com de les que defalliran, és situar-les d'acord amb les característiques específiques del terreny. Per això, l'expert en la conducció de la guerra porta el seu exèrcit de la mà, de grat o per força, com si fos un sol home. El general ha de ser silenciós i així serà impenetrable, recte, i així mantindrà l'ordre. Ha de ser capaç d'enganyar els ulls i les orelles dels seus oficials i soldats per tal que aquests ignorin els seus plans. Ha d'alterar sovint els seus plans i les disposicions i així l'enemic ignorarà les seves intencions. Ha de canviar sovint la seva posició
i passar per rutes indirectes. I així l'enemic ignorarà el seu objectiu. Quan decideix que ha arribat el moment, el general és com aquell que puja molt amunt i un cop dalt llença l'escala. Així, quan decideix penetrar profundament amb els seus homes en territori enemic, és com disparar una ballesta. Fa cremar les naus i trencar les olles. Fa anar els seus homes cap aquí i cap allà, com si fossin un ramat d'ovelles, i ningú no sap on va. Perquè manar l'exèrcit i posar-lo en situació de perill és l'ofici del general, considerant sempre les 9 varietats de terreny, els avantatges de desplegar o replegar les forces i la naturalesa de les emocions dels seus homes. En general, el principi de la invasió és que la penetració profunda en territori enemic comporta cohesió dintre de l'exèrcit. La penetració poc profunda comporta disgregació. Quan l'exèrcit surt del seu país i traspassa la frontera, es troba en terreny aïllat. El territori comunicat pels 4 costats és terreny d'intersecció. Quan l'exèrcit penetra profundament en territori enemic, es troba en terreny difícil. Quan penetra poc profundament, es troba en terreny anodí. Quan té ciutats fortificades al darrere i congostos al davant, es troba en terreny encerclat. Quan no té escapatòria, es troba en terreny mortal. En terreny de dispersió, inspiro als meus homes un objectiu comú. En terreny anodí, mantinc la comunicació entre les unitats. En terreny disputat, faig que la rereguarda em segueixi de prop. En terreny obert, vigilo la meva defensa. En terreny d'intersecció, consolido les meves aliances. En terreny difícil, asseguro l'arribada constant de provisions. En terreny impracticable, m'afanyo a fer camí. En terreny encerclat, bloquejo les meves possibles sortides. En terreny mortal, faig avinent als meus soldats que no hi ha possibilitat de supervivència. Perquè els soldats oposen resistència quan estan encerclats, lluiten aferrissadament quan no tenen altre remei i obeeixen en situacions extremes. El qui no coneix les intencions dels sobirans veïns no pot establir aliances. El qui no coneix la configuració de muntanyes i boscos, congostos i clivelles, aiguamolls i pantans, no pot conduir el desplaçament de l'exèrcit. El qui no utilitza guies locals no pot aprofitar els avantatges naturals del terreny. El qui ignora un d'aquests 4 o 5 principis no és digne de comandar l'exèrcit d'un sobirà. El qui comanda l'exèrcit d'un sobirà ataca un estat poderós, de manera que aquest no pugui mobilitzar un exèrcit. Fa tant respecte als seus adversaris que aquell no podrà constituir aliances. No s'enfronta a aliances. Tampoc no fomenta aliances. Confia únicament en ell mateix per intimidar els seus adversaris. Així captura les ciutats de l'enemic fins a sotmetre el país. Distribueix recompenses sense tenir en compte el costum. Imparteix les seves ordres sense tenir en compte les precedents. Així pot manar el seu exèrcit com si fos un sol home. Manté els homes ocupats en les seves tasques. No els comunica els seus designis. Els estimula amb la perspectiva de beneficis, però no els adverteix del risc. Els llença a un terreny perillós i en surten. Els fica en un terreny mortal i se'n surten en vida, perquè només quan els homes s'han ficat en una situació de perill, per tal de sortir-se'n, convertiran la derrota en victòria. La manera de dirigir la guerra és fer veure que un s'acosta a l'enemic, adaptant-se al seu desig per tal d'interpretar les seves intencions.
Si no deixa de petja l'enemic durant 1000, li podran matar el seu general. Això s'anomena capacitat d'aconseguir alguna cosa per l'astúcia. El dia que accepta el comandament, el general tanca els passos de muntanya, anul·la els salconduits i prohibeix el pas dels enviats de l'enemic. Abans d'iniciar la guerra, fa valoracions acurades a la sala superior del temple. Si l'enemic deixa una porta oberta, entra ràpidament, s'afanya a ocupar posicions valuoses per a l'enemic i manté en secret l'hora de la batalla. Té la mesura, segueix l'enemic i s'hi conforma mentre espera el moment de la batalla decisiva. Per això, primer es mostra tímid com una donzella, però quan l'enemic obre la porta, entra com una llebre que fuig i l'altre no el pot resistir. L'atac amb foc. Sun Tzu deia: en general, hi ha 5 coses que es poden atacar amb foc. En primer lloc, els homes. En segon lloc, les provisions. En tercer lloc, els carros de transport. En quart lloc, els arsenals. En cinquè lloc, tot el campament. Per a desencadenar un atac amb foc cal tenir certs materials. Aquests materials han d'estar sempre a punt. Hi ha estacions apropiades per a utilitzar el foc. Hi ha dies apropiats per a encendre foc. Les estacions apropiades són les seques. Els dies apropiats són quan la lluna es troba en les constel·lacions de Gi, Vi, Lli o Sen, perquè és quan s'aixequen els vents. En el cas d'un atac amb foc, cal estar atent a 5 condicions diferents. Quan enceneu l'interior del campament enemic, cal atacar ràpidament des de fora. Si en començar el foc, els soldats de l'enemic no perden la calma. Espereu, no ataqueu. Quan l'incendi arriba al seu punt màxim, ataqueu si podeu. Si no, espereu. Si podeu calar foc a l'exterior del campament enemic, no espereu a calar-lo a l'interior. Caleu foc en el moment oportú. Si caleu foc a favor del vent, no atacareu contra el vent. Els vents que s'aixequen de dia persisteixen. Els que s'aixequen de nit amainen aviat. Tot exèrcit ha de conèixer aquestes 5 condicions. Calcular la posició astrològica i observar les condicions atmosfèriques. Utilitzar el foc en un atac és un recurs a la intel·ligència. Utilitzar l'aigua és un recurs a la força. L'aigua només serveix per a tallar el pas de l'enemic, però no per a deixar-lo sense els seus materials i provisions. Obtenir la victòria en la batalla i l'èxit en l'atac, però no treure'n profit, és nefast i es pot qualificar de malbaratament de temps i d'homes. Així es diu: el sobirà intel·ligent pondera, el general eminent treu profit. Per això no s'ha d'actuar si no hi ha avantatge. No s'ha de recórrer a la força si no es poden assolir els objectius. No s'ha de lluitar si no hi ha cap perill. Un sobirà no ha de mobilitzar l'exèrcit empès per la ira. Un general no ha d'entrar en batalla empès pel ressentiment. Si en pot treure un avantatge, ha d'actuar. Si no en pot treure cap d'avantatge, ha d'esperar. La ira es pot transformar en alegria i el ressentiment en felicitat. En canvi, un
país desnutrit no es pot refer. Els morts no es poden ressuscitar. Per això, el sobirà intel·ligent és prudent i el general eminent és cautelós. Aquest és el camí per mantenir el país en pau i l'exèrcit intacte. La utilització dels espies. Sun Tzu deia: en general, quan es mobilitza un exèrcit de 100.000 homes i se'l fa marxar 1.000, les despeses de les famílies riques i de la gent corrent seran de 1.000 monedes al dia. Hi haurà desordre tant a l'interior com a l'exterior del país, perquè els camins i carreteres estaran plens d'homes cansats. I 700.000 famílies hauran de descuidar els seus afers. Es pot dir inhumà al general que, tot esperant una victòria decisiva que s'obté en un sol dia, es manté en guerra amb l'enemic durant anys per la seva ignorància de la situació d'aquest. Perquè no vol gastar un centenar de monedes en regals i honoraris. Tal general no és un bon conductor d'homes, no ajuda el seu sobirà i no és àrbitre de la victòria. Per això, si el sobirà intel·ligent i el general eminent copegen i vencen l'enemic i aconsegueixen èxits que superen la capacitat dels homes corrents, és gràcies a la seva informació prèvia. Ara bé, aquesta informació prèvia no es pot demanar als esperits, no es pot induir a partir de l'experiència, ni es pot deduir de càlculs. Només es pot obtenir d'homes que coneixin les circumstàncies de l'enemic. Es poden utilitzar 5 tipus d'espies: agents locals, agents interns, agents dobles, agents morts i agents vius. Quan aquests 5 tipus d'espies actuen simultàniament i ningú no coneix la seva manera d'actuar, es diu teranyina divina i són el tresor més valuós del sobirà. Els agents locals són els que procedeixen de la regió. Els agents interns són els oficials de l'enemic. Els agents dobles són els espies de l'enemic utilitzats en favor propi. Els agents morts són aquells als quals proporcionem informació falsa per tal que la transmetin a l'enemic. Els agents vius són els que tornen amb informació. A l'exèrcit ningú no rep un tracte tan familiar com els espies. Ningú no rep recompenses tan altes com ells. Cap tema no és més secret que el que es tracta amb ells. El qui no és astut i prudent no pot utilitzar els espies. El qui no és generós i confiat no pot manar els espies. El qui no és subtil i perspicaç no pot distingir allò que és important entre la informació que porten. Però atenció, no hi ha cap lloc on no s'utilitzin els espies. Si un espia desvela una informació clau abans d'hora, s'ha de matar aquesta gent. I tots els que l'han sentit. En general, tant si voleu copejar un exèrcit, com assetjar una ciutat o matar una persona, és necessari saber abans la identitat del comandant de la guarnició, la del seu estat major, dels ajudants de camp, dels guardians de les portes i dels seus servidors. Els vostres espies han d'informar-se'n. És necessari descobrir els agents de l'enemic que han vingut a espiar-nos a nosaltres, per a convertir-los en agents dobles i poder utilitzar-los. Cal oferir-los millors condicions i afalagar-los.
A través d'ells, hom pot reclutar agents locals i agents interiors. Gràcies a ells, hom pot enviar els agents morts cap a l'enemic amb informacions falses. Gràcies a ells, hom pot utilitzar els agents vius en el moment oportú. El sobirà ha de conèixer el funcionament dels 5 tipus d'espies. Els seus coneixements sobre l'enemic depenen dels agents dobles. Per tant, ha de ser generós amb ells. En l'antiguitat, quan la dinastia Zhang prosperava, tenia la col·laboració de Yin Zi, que estava al servei de la dinastia Xia. Quan la dinastia Zhou prosperava, tenia la col·laboració de Lu Ya, que estava al servei de la dinastia Shang. Per això, només el sobirà intel·ligent i el general eminent, que són capaços d'utilitzar la màxima intel·ligència en la direcció dels espies, obtindran grans resultats. L'espionatge és essencial en la guerra. La posició i els moviments de l'exèrcit en depenen.